Mirant el cel en una nit fosca, potser ens pot venir al cap que les estrelles són astres estàtics i eterns i que no canviaran mai. Però de debò això és així? No, les estrelles neixen, evolucionen i moren, com nosaltres. Les estrelles neixen a partir de nebuloses de gas, principalment d'hidrogen. En les regions on hi ha una densitat més alta, el gas pateix una atracció gravitatòria més intensa i, per tant, encara s'hi acumula més gas. La nebulosa es converteix en una congregació de grumolls que col·lapsen per acció de la gravetat. En l'interior d'aquests grumolls, la densitat, la pressió i la temperatura augmenten. Si la temperatura és suficientment alta, els nuclis dels àtoms d'hidrogen poden xocar amb tanta energia que es fusionin i formin heli. Aquesta fusió nuclear desprèn fotons superenergètics, és a dir, moltíssima energia en forma de radiació. Aquesta radiació és l'origen de la llum que ens arriba de les estrelles i exerceix una pressió tan gran que arriba a aturar el col·lapse gravitatori. El que abans era un grumoll de gas col·lapsant, ara és una estrella brillant en equilibri, l'equilibri entre la pressió de radiació i la gravetat. Durant la major part de la vida, l'estrella crema hidrogen al seu interior i això manté l'equilibri. Però quan s'esgota aquest combustible, la radiació disminueix i la gravetat guanya la partida. Llavors, el nucli de l'estrella col·lapsa i les capes externes s'expandeixen i refreden com a resultat d'un efecte rebot, i l'estrella esdevé una gegant vermella. Novament, durant el col·lapse, la densitat, la pressió i la temperatura augmenten, i si la temperatura és prou alta, es fusionarà el següent element, l'heli, donant lloc a carboni i oxigen. Aquesta fusió restablirà de nou l'equilibri. Aquest procés s'anirà repetint sempre que la temperatura sigui suficient per fusionar els següents elements, com magnesi, níquel, neó, silici, fins al ferro. L'estrella necessita temperatures cada cop més altes per seguir fusionant elements. Què passa quan la temperatura no és suficientment alta? Que l'estrella mor. No totes les estrelles moren de la mateixa manera. Si l'estrella és poc massiva, entre 0,5 i 9 vegades la massa del Sol, després de passar per l'etapa de gegant vermella, s'inflarà tant que les capes més externes es separaran del nucli. Sovint es poden veure formant estructures molt curioses que anomenem nebuloses planetàries. Al centre quedarà el nucli estel·lar com una nana blanca que s'anirà refredant amb el temps. Si l'estrella té una massa entre 9 i 30 vegades la massa solar, l'efecte rebot de les capes externes és superviolent i provoca una explosió molt energètica i brillant, una explosió de supernova. Aquest és un dels fenòmens que deixen les fotografies més espectaculars de l'univers. El nucli que queda al centre és tan dens que esdevé una estrella de neutrons. Si l'estrella encara és més massiva que 30 vegades la massa solar, el cadàver estel·lar de l'interior és un forat negre, un objecte tan dens que genera una atracció gravitatòria tan intensa que res, ni tan sols la llum, pot escapar-ne un cop i cau. Per tant, si mires el cel en una nit fosca, ara ja saps que les estrelles no són eternes i estàtiques. Les estrelles són diferents i cadascuna segueix el seu camí, com nosaltres.